L'aigua pa'ls patos i la casalla pa moatros. Tira més un pal de figa que una maroma de barco. Es que, tío, vas a la mar y no trobes ni agua. ¿Que no? ¡Ya toques! Ei, calla, un pet com un llego. Caguen Déu, això sí que serà con cagallo presencia. De veritat, és que fas més por que una pedrega. Que no vas a haver-me canviar d'opinió. Que tu pots dir missa. Puta gràcia, Chica, que listo és el meu net, arribarà ministre. Collons, és que eres més cabut que els aragonesos. Això és com el camp del tio Andrés, que ni era tio ni era res. Ningú m'ha de fer morir només que tu. Estàs poc serril. Collons, xiquet, si me'n donaràs pesalar. Vinga, alçat ja, que por la noche leones y por la mañana cagallones. Vaig a fer-me youtuber. Encara tindrem un desgust. Si vaig jo ahí, veuràs. Lo que tu digues, però el piu és con la corbella. Si no es gasta, es rovella. Dones més llanta que un músic en dijú. Segur que no en vols ni un poquet? Si em lleven la sabata, veuràs. Va, mamà, que ja no fa ni puta gràcia, Porta una garrofa com un piano. Coneixement. T'abuela quan pixa fa clotet? Va, que la figa em fa palmes. Collons! Quina cara més redura que tens. Joder, Ramonet, menges més que sangonera, que va morir d'una fartera. Quasi res porta al diari. Si la vista no m'enganya, porta una bona castanya. Xicona, ton pare té ganao? Això? Això és mel de romer. Tu fes el que vulguis, però com més sucre, més dolç. Ah, sí? Pues qui cuina dolç, cuina pa molts, però qui cuina salat, cuina pa gat. Volies caldo, pues tin, 2 tasses. Si m'alce... Ai, si m'alce. Tu no tens vergonya ni la coneixes. En un passot t'he de cagar. Cagar? A cagar a l'hort. Vaig a dir-te algo molt romàntic, d'acord? L'amor és com una bava. Naix del cor, passa pels ous i ix per la punta de la fava. Què et pareix? El què?